les inversions del metro perquè arribi a la zona franca. Perquè jo dic, escolta, nosaltres hem d'agafar la Generalitat i també explicar-li quatre coses. Nosaltres la línia 9 necessitem que arribi a l'aeroport, que em sembla que està en negociacions i està avançat, però jo com a alcalde de Barcelona, la meva màxima prioritat és que arribi a la zona franca. I per tant jo aniré insistint per al tema de que jo necessito aquest metro a la zona franca. A l'espera d'algun resultat concret? Sí, escolta'm, jo vull que m'ho col·loquin. Jo entenc que diu, escolta, no ho podem fer tot, perquè tenim una situació de catàstrofe, no? I tenim una situació econòmica, i tot això de la línia 9 és complicadíssim. Jo dic, no, no, però no em digui que ho farà dintre de 20 anys. Això vostè, apenas arribem a l'aeroport, comencem amb la zona franca, no? Perquè hi passaran trets a la zona franca. El que passa és que no pararan, perquè es n'hi han a guardar. O sigui que les vies hi són i passaran els trens. I jo dic, escolteu, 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 escolteu. Això és difícil d'entendre. Jo ho puc arribar a entendre quan m'ho expliquen, perquè diu, escolta, que no tenim diners per més. I, bueno, jo no li demanaré impossibles, eh? Jo els impossibles crec que abocar en el país a fer coses impossibles no té sentit. Ara, les coses s'han de fer.